m'agradaria mostrar la meva satisfacció doncs, per la signatura d'aquest acord. Una satisfacció que ve donada sobretot per dues qüestions que per nosaltres doncs, són molt importants. No? La primera, cobrim un temps, un període, la voluntat de tots plegats de mantenir allò que denominem el diàleg permanent. I a mi em fa l'efecte doncs, que després de bastants temps amb els que no hem estat capaços d'arribar a acords concrets, el fet de signar aquest acord sobre aquestes premisses doncs, ens ajuda a poder visualitzar el futur de manera més optimista. En segon lloc, perquè aquest és un acord que més enllà d'aquesta voluntat de diàleg permanent és un acord en qüestions molt concretes per nosaltres molt importants. Des dels plans d'ocupació, aquells plans que ens han d'ajudar que la gent doncs, que no té feina tingui l'oportunitat doncs, de trobar una manera de poder reenganxar-se a la feina, lligant això amb els temes de formació professional, fins tot el relacionat amb la indústria, la necessitat de potenciar la indústria doncs, que hem situat a l'acord, o les pròpies polítiques socials que s'implementaran, algunes estan en marxa i altres s'implementaran a partir d'aquest acord, jo crec que són elements prou importants i prou concrets d'aquest acord. En aquest acord compartim un diagnòstic, compartim que l'atur és el principal problema del país i que la reactivació econòmica és la necessitat per respondre a aquest problema. I quan parlem d'aquest diagnòstic d'atur i reactivació econòmica situem dos elements o tres elements importants. Parlem de polítiques industrials, parlem de relacions laborals i parlem de protecció social, com d'alguna manera elements que estarien en aquesta resposta. Sabem que no estem parlant d'un nou acord estratègic, no era el moment possible per abordar un acord global que donés resposta absolutament a tot. Encara hi ha diferències importants en relació a les polítiques globals amb què s'aborda el problema, però sí que permet fer uns acords puntuals, uns acords de xoc que tinguin efecte immediat i que tinguin traducció concreta amb les persones i amb l'activitat. I això és un element per nosaltres important. Nosaltres estem satisfets i el que volem és que una vegada superada aquesta situació anem cap a una recuperació ràpida i aquesta recuperació ràpida, si no tenim nosaltres aquests conceptes nous de millorar aquesta ocupació que la tenim molt feble, amb innovació, internacionalització, competitivitat i la formació dins de les empreses i de la gent que no té ocupació. Aquests són elements que per nosaltres els volem posar una vegada més sobre la taula, veient que ja hem recorregut el pitjor i que ara anem a lo millor, però aquest anar al millor ha de ser perquè fem el millor país i que fem una Catalunya que sigui un país per invertir. El diàleg és possible, és necessari, és convenient i a més és fructífer i positiu. Ara que tanta apel·lació hi ha en el diàleg, doncs aquí teniu un exemple de diàleg positiu, de diàleg que dona fruits i de diàleg possible. I aquest tampoc és fàcil. Aquest crec que és un bon full de ruta, és un bon full de ruta, tal com s'ha explicat, tant si posem les llums curtes com si posem les llums llargues. Doncs que en un moment que encara és molt complicat des del punt de vista econòmic i des del punt de vista social, i això no ho podem pas negar, les llums curtes ens serveixen per atacar els problemes del dia a dia, els més immediats, que són molts, i aquí s'hi ha posat l'accent d'una manera especial amb aquest plan de xoc, tant en l'àmbit de reactivació econòmica com en l'àmbit dels programes més socials, i llums llargs en el sentit de no perdre la perspectiva del que ens cal fer en els propers anys i aprendre del que vàrem fer en els anteriors per no tornar a cometre, si és possible, els mateixos errors. I tot això, a més, sota aquesta clàusula d'un acord obert. Fixeu-vos que parla de diàleg social permanent, però també obert, que vol dir que en funció de les circumstàncies canviants, que avui dia canvien molt i molt de pressa,
doncs ens hem de poder anar adaptant en aquestes circumstàncies canviants. Aquest és una mica també el valor d'aquest acord, no?